El Gym 10 s'ha estat renovant constantment per complir amb les mesures de prevenció adients per garantir la seguretat dels usuaris. La constant renovació de l'aire ha sigut una de les prioritats per poder oferir una activitat segura. A més, la nova reestructuració del gimnàs, amb algunes de les màquines a l'exterior, ajuda a deixar la separació correcta entre usuaris. Més distància entre màquines de la zona interior, que vulguis o no, també ens dona aquesta seguretat i aquesta importància. I el que parlàvem de la renovació constant de l'aire, que és una cosa que nosaltres ens hem ficat forts des del primer moment de la pandèmia. Ara sí que és veritat que es marca més importància des del govern, aquesta pròpia circulació de l'aire o renovació de l'aire, i bueno, doncs, per nosaltres és molt important. Els gimnasos són el 0,33% dels casos de Covid, amb la qual cosa queda sobradament demostrat que tant els gimnasos com l'esport és un lloc segur. No obstant, el Gym 10 ho reforcem amb les següents accions. Cada abonat té un kit de desinfecció. També fem una renovació constant de l'aire. Fem un control d'entrades i sortides nominals de tots els abonats i abonades. Igualment, fem un control d'entrades i sortides dels cursets de natació amb control de temperatura. Els coordinadors del gimnàs asseguren que fer esport és segur si es compleix amb les mesures de prevenció imposades pel govern. Per aquest motiu, el Gym 10 compta amb una sala exclusivament per fer cardio, una de les activitats on la bona circulació de l'aire és important. Una de les noves pràctiques que ha implementat el gimnàs ha sigut la digitalització de les reserves, un aspecte essencial per complir amb l'aforament permès. La pandèmia ha sigut de canvis molt repentins i molt seguits, però el canvi més notori potser ha sigut la digitalització d'aquestes reserves, no? De poder fer aquestes reserves per part de l'abonat o abonada, que puc dir que és molt intuïtiu i molt fàcil, i llavors doncs, aquesta ha sigut la part més important, no? Tot i així, nosaltres doncs, tenim tot el gimnàs adaptat. En aquest cas hem tret moltes activitats a l'exterior, també molt material de fitness a l'exterior, aprofitant també doncs, l'espai meravellós que tenim, no? Tant del circuit com de la pròpia piscina exterior que estem ara mateix, que com podeu observar doncs, tenim moltes màquines aquí i moltes de les activitats les fem aquí, no? El Gym 10 seguirà respectant les mesures de prevenció imposades pel govern per poder donar una màxima seguretat als usuaris i a les entitats externes que fan ús de les instal·lacions.